Hola, soc la Marta de Mamíferes i avui farem la creu simple a la cadera, que és un nus molt fàcil de fer. Agafem el centre del folar, el recollim i ens el posem a l'ombro de càrrega. Conservem l'extrem que està més a prop del nostre coll amb la mà, ens el portem cap endavant i el de davant el portarem cap enrere. Passarà el de davant per sota i el de darrere passarà per sobre. Quedarà una creu que serà on col·locarem el nostre nadó i passem els extrems endavant, fent una creu, fent un nus aquí que ens servirà per després tensar. En aquesta creu anirà el nostre nadó, em dono més marge perquè tinc un nadó gran aquí. Agafem el nostre nadó, ens el col·loquem a l'ombro, en la posició de seguretat. Agafem amb una mà, passem per sota el folar i col·loquem la seva cama allà. I l'altra part de la creu, l'altra cama. Asseiem bé el nadó en aquesta posició i passarem a l'extrem de davant, que ha quedat per sota, i l'obrirem de corba a corba i farem el mateix amb l'altre extrem. Un cop tenim el folar ja muntat, el que farem serà tensar. Desmuntem el nus que havíem fet i conservem aquest extrem del folar entre les nostres cames i tensarem primer el que queda per darrere. Que el que queda per darrere és el primer que hem passat. Fem una tensió punt per punt, la recollim i aquesta d'aquí també la tensarem. Tensant tot punt per punt. Farem un nus doble. I tot aquest folar que se'ns ha quedat al coll, el que farem ara és baixar el folar, ens pujarem aquest extrem cap a l'ombro i aquest que ens ha quedat més al coll el baixarem cap a baix també, si podem. Com veieu, si està molt tensat us costarà molt baixar-lo d'un brellat. Doncs això és tot. És un nus que a més permet canviar la posició molt fàcilment. Com veieu, em puc passar la nena fàcilment a davant, inclús també me la podria passar a l'esquena de la mateixa forma. Doncs això és tot i ens veiem al proper nus.